dona forta, una dona de muntanya, una dona que ha pogut lluir l'estelada per tot el món després d'aconseguir guanyar la Ultra Trail de Montblanc, la cursa més prestigiosa de muntanya del món. 170 quilòmetres de marató de muntanya, més de 10.000 metres de desnivell positiu. En aquesta dona no l'espanta cap repte. Un fort aplaudiment per la Núria Piques. Gràcies, moltes gràcies a tots. Realment això fa goig, eh? Avui és el meu primer acte i espanta, però fa goig. I més veure el conseller Raül Romeva aquí entre nosaltres, que ha sigut una notícia fantàstica, malgrat que tinguem molta feina a fer i encara tornarem a anar a Estremera esperant treure la gent que falta, no? Bé, pels qui no em conegueu, sóc corredora d'ultratrails, sóc corredora de muntanya. La meva especialitat va més enllà dels 42 quilòmetres, sol fer curses de 80, de 120, inclús la que he mencionat, no? La de 160 quilòmetres. Són curses que a vegades doncs, les faig en 25 hores, 27, i la gent pensarà, buf, això és una autèntica animalada, no? Però penso que aquest país realment està visquent una autèntica ultratrail. I no és un ultratrail que faci 25 hores, sinó que ja fa més de 300 anys que estem corrent aquesta cursa de llarga distància. I aquesta realment, creieu-me que jo i segurament tots vosaltres tenim ganes de guanyar-la, perquè ja n'estem tips. I aquest és un dels motius pel qual estic aquí, perquè aquesta cursa l'hem de guanyar. I l'hem de guanyar entre tots. Tenim l'oportunitat del proper 21 de desembre doncs, de dir-hi la nostra, de derrotar aquest bloc del 155, de donar un cop sobre la taula i guanyar aquestes eleccions que si ben cert ens han estat imposades pel govern espanyol, doncs tenim una gran oportunitat per matxacar-los a vots i deslliurar-nos d'aquest bloc del 155 que ens està fent tant de mal. També estic aquí per reivindicar una mica aquell esperit de l'1 d'octubre, no? Un esperit on el vam fer entre tots, on aquell dia vam ser capaços doncs, de burlar tota aquella força doncs, que se'ns va imposar, de no deixar-nos fer, perquè al final ho vam aconseguir entre tots, vam poder votar i penso que va ser una gran victòria perquè la vam fer entre tots. Perquè un dels tresors que tenim al nostre país és el nostre teixit social, són les nostres ganes que tenim de fer coses, el treball conjunt i aquesta intel·ligència col·lectiva, no? I penso doncs, que tenim una gran oportunitat i entre tots ho aconseguirem. És cert, Muriel, que potser se'ns ha congelat aquell somriure, no? El somriure de la revolució que va néixer als carrers. Però, com deia també el nostre estimat amic Jordi Cuixart, des de Soto del Real, ens volien aïllar i estem més units que mai. I aquest és el nostre gran tresor. I aquest tresor doncs, l'hem de fer veure i s'ha de notar el proper 21 de desembre perquè realment són les eleccions de la nostra vida i tenim molt a dir i n'estic realment convençuda que ho aconseguirem. Aconseguirem desmuntar aquest bloc del 155, treure la nostra gent de la presó, tornar a reconstruir les nostres institucions catalanes que han estat usurpades per aquest govern espanyol de mala manera i tirar endavant la república que vam anar a votar el passat 1 d'octubre, que la vam proclamar el 27 d'octubre, però que no vam poder fer efectiva i que n'estic segura que si nosaltres anem tots a la una i anem a votar, ho aconseguirem. No em vull allargar més perquè deixaré la paraula sobretot doncs, a la gent que avui ens acompanya i al nostre conseller, que segurament tots teniu ganes de sentir-lo. Només acabar dient que som un poble meravellós i que això no ens ho mereixem. Per tant, anem tot a la una, tenim molta força, tenim molt a dir, destrossem-nos a vots, que aquesta és la nostra única arma, perquè guanyarem. Guanyarem aquestes eleccions i tornarem a ser qui som, aquest somriure que ens caracteritza i aquesta força que ens uneix com a poble. Res més. Salut i república.